Colom, candidat a l'Ajuntament de Carcaixent. La gent del bloc tenim molt per oferir-te. Propostes per crear treball, per millorar els serveis socials, per conciliar la vida familiar i professional. Així mateix, tenim propostes per dinamitzar la joventut i per millorar la gestió dels recursos de tots. I, sobretot, propostes per recuperar la decència política en el nostre poble. El nostre compromís amb tu és molt clar. Treballar per aconseguir el que tots volem, que és fer de Carcaixent un poble on poder treballar, viure i ser feliços. Entre tots anem a aconseguir-ho. Que les bandes de música, que les associacions culturals tinguen una subvenció estable durant tota la legislatura. Soc Josep Maria Panyella i este és el meu compromís. Ajudes i subvencions estables a la cultura durant tota la legislatura. Que tots els xiquets i xiquetes tinguen garantida una plaça escolar pública i gratuïta des dels 0 als 3 anys. Soc Mònica Oltra i este és el meu compromís. Per una escola pública i gratuïta dels 0 als 3 anys. Que tots els estudiants, les persones sense treball i els jubilats tinguen el transport públic gratuït. Soc Joan Ribó i este és el meu compromís. Transport públic gratuït per a estudiants, persones sense treball i jubilats. Farem possible que en el cas de no poder pagar la hipoteca no et quedes endeutat tota la vida. Soc Mireia Mollà i este és el meu compromís. Devolució del pis com a cancel·lació de la hipoteca. Bonificarem la reducció de la jornada laboral per a les persones que cuiden xiquets o persones majors. Soc Enric Morera i este és el meu compromís. 50.000 llocs de treball per a cuidar xiquets i persones majors. Al teu ajuntament, a les Corts, tenim un compromís amb tu.